Milers de rubinencs reben les notícies més importants de rubitv.cat al seu mòbil. I tu? Encara no? És molt fàcil i és gratuït. Apunta't ara! El MAC Rubisenc ha tornat a reunir centenars de famílies al seu campament del Castell, que va obrir el dimecres i tancarà demà. Molts infants l'han vingut a veure i han compartit amb ell i també amb nosaltres els seus desitjos. És un ajudant que és dels mags. Reparteix les cartes. Jo l'he demanat pinipons. He pedido un parque de bomberos. Un superwing que se transforma. He volgut una nina que plora. Ell és l'emissari de Ses Majestats a la nostra ciutat i farà arribar als Reis d'Orient totes les cartes d'aquells infants que visitin el seu laboratori màgic. A més, durant la visita podran sentir la història explicada pel mag i gaudir d'un espectacle d'animació a càrrec de la companyia Xarop de Canya. Molt content perquè venen tots i totes les nenes a portar-me la carta perquè els enviem per art de màgia als Reis Mags. I espero que el dia 5 al vespre vingueu tots a l'Escardívol i fem màgia entre tots i convertim la nit del dia 5 del dia 6 en la nit més màgica de l'any. Un petó a tots. Adéu. El campament del MAC Rubisenc obrirà portes per última vegada avui divendres de 5:15 a 9:15 de la nit. És per això que cal que els més petits de la ciutat que vulguin gaudir d'aquesta activitat tan màgica vagin aviat per no quedar-se sense entrar al campament.